Però clar, com aquells paletes inconcrets que et venen a fer les reformes de casa, voldria parlar d'això avui, el paleta inconcret, sempre es mouen en una forquilla que va de 2 mesos a 2 dècades. Perquè no saps molt bé quan acabaran. No ho saben ni ells, com t'ho ha de dir. Els paletes, estàvem pensant avui, que són com els fills d'ara. Tarden molt en venir, però quan arriben no marxen ja de casa. Ja? No, s'instal·len al pis i es queden a viure per sempre. I tu dius, no me lo puedo creer. I ell diu, pues a tu mujer l'ha encantado. I tu dius, a veure si d'allò. Clar, al final, però tot això els hi agafes carinyo. Arribes a casa, pum, petó la dona, petó el criu, petó el paleta. Ja? I si no li fas, ell ja busca, i jo. I tu, bueno, va, és que vostè, clar, ai, gràcies. Què superem, deia un, què superem? Dic, nosaltres superem això, vostè no ho sé. Diu, home, cony, escolta, si marxo i torno, perdo un munt d'hores. I al final es va quedar a viure, Jo dormint al sofà i el tio al llit. Bueno, clar. I la meva dona diu, jo ho faig pel quarto de bany. Dic, sí. Això li va passar al Gallardo. Però clar, sí, es produeix una mena de síndrome d'Estocolm, però de la construcció. En denominarem síndrome de l'argamassa. Jo conec famílies que han arribat a adoptar els paletes, com dèiem. Perquè quan demanes... Sí, paletes, escolta, jo estic sola, va, quedis a viure. Com un fill més. Mica granadet ja, però fill, no? Tu quan demanes un pressupost, et surt més a compte trucar al Rapel que al paleta, ja, perquè no l'encerten mai. Et fan un pressupost, bueno, això, escolta, 20.000 amunt, 20.000 avall. I, bueno, el projecte de la cuina, per exemple, no? I quan l'acaben, sembla el pressupost del projecte del Barça 2000. Digo, és que clar, els materials s'han pujat. Me llamo José Núñez y llevo 22 años trabajando en electrodomésticos. Vengo de reparar una lavadora y he tenido que cambiar el cesto por culpa de la can. Gracias, José. Tampoco nadie te ha dado vela en este entierro, però bueno, és igual. Però clar, per fer reformes no només vol dir tractar amb el paleta, vol dir conèixer el pintor, el fuster, el lampista, el guixaire, un grup de professionals que treballen en plena comunió. Per què comunió? Perquè acaben hòsties. Una mica... Estan sempre... Perdoneu, amb tot el respecte ho dic, però estan sempre barallats. Sempre. D'entrada, tots volen ser els últims. Ve el paio del parquet i et diu, escolta, ha vingut el marmolista? I tu dius, clar, has de mirar els arxius, perquè portes tot un arxiu allí. Perdoni, marmolista, no. Diu, fins que no acabi el marmolista, jo no puc entrar. Dius, però bueno, per què no pot entrar? Què té a veure una cosa amb l'altra? I ell, home, i si cau una peça de marbre i ratlla el per què? I tu dius, clar, perdoni per existir, Diu, i a més ho té xungo, perquè ara anem a fer un xalet i, clar, això serà d'aquí 10 dies. I tu, bueno, doncs ja el trucaré. Doni'm hora, has d'agafar hora de parquetista. Bueno, i així tots, no? Ha vingut el guixaire, ha vingut el del gas. Al final has de dir, no, però han vingut els de la Creu Roja i sortireu amb camilla tots d'aquí. T'emprenyes, t'agafen nervis, no? A més, critiquen sempre, són molt insolidaris. Critiquen sempre la feina dels altres, de l'altre gremi, saps? Ve un tio i et diu, això no està ben aplomat, Això carrega de la dreta, Que a tu et venen ja mil coses al cap, però dius, bueno... I a més són faltons. Qui li ha fet això? Qui li ha fet aquest desastre aquí? I tu et sents com un capullo que només fas desastres, no? Alguns fins i tot et culpen a tu. Et diuen, i aquestes regates, que no veu que no van aquí les regates? I dius, jo què sé de regates? Que sóc el rei, jo, No sóc el rei. No. I el paio, home, però vostè ho ha de veure, aquí regates. S'han de tornar a obrir totes, I ja veus un tio obrint regates. I els agrada i disfruten amb aquell mall. Com que el pis no és seu, saps? Bueno, hi ha parelles fins i tot que opten per fer-se ells mateixos les reformes. Estaríem parlant del marit Manetes. Ja ho faré, xata, ja ho faré quan tingui un rato. És una frase que al cap de 14 anys la dona li recorda. Ja tens el rato, xato, No siguis pesada, que t'he dit que quan pugui ja ho faré. Són diàlegs d'aquests tan quotidians. Clar, sí. Jo per això, mira, t'ho dic ara, soc un negat per moltes coses, soc manasses. Un cop vaig penjar un armari de l'Ikea, vaig estar 3 mesos muntant-lo. Diu, és muy fàcil, ¿quiere que se lo montemos o lo monta usted? Dic, jo. I vaig arribar a casa i no era un armari, era una màquina de cosir, allò, no? Vaig trucar, esto es muy fácil, lleva un plano y la ve Allen. Dic, sí, no. 3 mesos. I un cop vaig penjar l'armari, el vaig posar massa a prop de la paret i després, clar, no obria la porta de l'armari. Bueno, allí s'ha quedat, Tant me foto la roba amb una cadira. No, que s'arregli ell, que es mogui, que agafi vida pròpia i es mogui. De tant en tant entro a l'habitació i insulto. Capullo!
sé que és un ser inanimat, però jo em desfogo, saps? I quan venen visites, aquelles que em pregunten què ha passat aquí? Sempre hi ha el d'allò. Què ha passat? Dic, no, els paletes van fer la paret massa a prop de l'armari. Dic, jo em vaig comprar el pis sense parets i amoblat, ja. Dic, clar, no em pots fiar. I tots, hosti, com està el gremi? Clar, si et fas... Sí, sí, i s'ho creuen, eh? Si fas tu mateix les reformes, has de tenir molt clara la diferència entre, això és molt important, atenció, envà i paret, mestre. Ho tornaré a repetir, envà i paret, mestre. Com es comprova? En els pisos d'abans, la manera de saber-ho era picar. Això què és? Envà o paret, mestre? I anaves, com, pom, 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 pom. És envà i és paret, mestre. Llavors pots dir, tot això pot anar a terra. Això no, que això és mestre. Això sempre tota la vida ha sigut així, ja es transmet de pares a fills per informació genètica. Sempre ve el pesat. Sí, quan tu inaugures un pis i venen a veure això. Dius, tu què et penses, que tinc emparedada la meva àvia dins o què? No, estic mirant què és envà i què és paret mestre. Bueno, doncs abans de sopar, millor això que no drogars, clar. Però en els pisos ara has de fer com els pastissos, quan són al forn, perquè ja has d'anar clavant un palillo. Si atravessa la paret, és paret mestre. Molt important, això, eh? Si tu et mires una paret i ella mateixa ja fa, què passa? Perquè és com de paper, allò és envà. Vull dir que veus perfectament el que passa a l'altre pis, no? El pladur. Diuen, ara tot ho fan en pladur. Pitjor encara. Però, bueno, els pisos d'ara són tan petits, un altre tema, que la gent fa reformes per guanyar espai. Això és lloable. Fa poc una parella, amb l'Ignasi, em va dir, estem fent reformes. Diu, tenim 6 habitacions. Vaig pensar, hòstia. I deu ser, treballo a la caixa. Dic, bueno, perdona. Llavors, diu, i les hem convertit en 3. Dic, hòstia, què es nota? Diu, tant, ara ja podem posar els llits horitzontals. Perquè ell no es va comprar 6 habitacions, eren 6 zulos, vivien... Podia viure una persona dreta, bueno, si ets un vampiro, per exemple, podies viure, no? Ara ja poden entrar i entren a l'habitació i s'estiren com el gran hermano, mengen pipes i borilles, és la... No, que l'Ignasi viuen així. Una de les conseqüències, però inevitables de les reformes és la runa, perquè, clar, l'energia no es destrueix, es transforma, com la runa. Dius que això fa falta alguna cosa. Una possibilitat és contractar l'home del sac. Coneixeu aquesta empresa, l'home del sac? Molt guapa, eh? Tota la vida pensant que era un senyor dolent i resulta que és bo, no? Perquè és un tio que et recull de porqueria. L'home del sac, una empresa molt curiosa. L'altra opció és demanar un contenidor de runa, ara que no te'l vegin els del barri, perquè sempre hi ha un que està allà a l'acecho, i contenidor! A l'ataque! I baixa tot el barri i tireu tot. Que baixes tu amb la runa i t'ho trobes ple. Dius, hòstia... Dius que sembla una falla. I posen ninos i tot. Diu, bueno, em foto jo els baldocines que em sobren. Saps? Sí. Bueno, per la nit t'hi aboquen tot. Cadires, rentadores... Jo he arribat a veure hasta una iaia asseguda en un balancí. No, t'ho prometo. No, t'ho prometo. Una senyora, dic, què tal, senyora? Mira, doncs bé. Estava escoltant la nit dels ignorants. Dic que no l'estimen a casa. Diu, sí, però no hi cabem. Diu, que em vol portar la seva, Dic, no. Dic, no, que estic fent obres. Em vaig salvar. Diu, bueno, gràcies, maco, Déu. Senyora, molt amable. Senyora Rosalia, molt maca. Jo baixava cada dia a baixar la brossa, li portava coses, molt bé, una relació com d'àvia, saps? Molt maca aquella senyora. Ara un dia va entrar al contenidor i va desaparèixer l'àvia, clar. Sí. La millor solució, però, és camuflar el contenidor. Jo en conec un que li van pintar 4 rodes i unes finestres perquè semblés un cotxe. I el tio va fer també que se li van portar la grua. El tio diu, això ja és el cáguense, no? Vull dir, a veure... Diu, el guardia, és que estava encima de la acera. Diu, però era un contenidor... hombre, i tal. No s'ho creia. Se pensava que era un cotxe d'aquests d'ara, com tots són iguals, saps? Era un contenidor Picasso, per exemple, no? Els experts, però, parlen del boom de la construcció, però jo diria que el boom encara ha d'arribar, perquè tot això que us he explicat, que és només la punta d'un iceberg, tot això segur que peta. I quan peti, no podrem acabar la Sagrada Família perquè no quedarà res en peu. Digue'm pessimista.